Barcelona té al voltant de 4.500 carrers i entre ells en trobem molts de peculiars. Ara en veurem uns quants. A Ciutat Vella, just al davant de Santa Maria del Mar, unint el carrer de les Caputxes amb la plaça de Santa Maria del Mar, trobem el carrer de l'Anisadeta, amb tan sols una botiga ara tancada. D'entre tots ells, sens dubte, el carrer de l'Anisadeta és el més peculiar. Nom que rebia per trobar-se en aquest lloc una petita taverna del segle X on se servia un got d'anís amb aigua freda als treballadors del port quan anaven a treballar a primera hora del matí. A banda del nom, el més peculiar de tot és la seva extensió, ja que compta amb l'honor de ser el carrer més curt de Barcelona, ja que tan sols té 5 metres i 30 centímetres de llarg i es pot recórrer ben bé a un poc més de 4 passes. Just a l'altra banda de Santa Maria del Mar, entre els carrers de Flassaders i de Montcada, trobem un altre carrer peculiar, el carrer de les Mosques, que amb 1 metre i 48 centímetres d'ample, al seu punt més estret, està considerat el carrer més estret de Barcelona. El seu origen es remunta a l'edat mitjana, que, sense cap tipus d'ordenació urbanística, els carrers eren molt estrets per tal de mantenir l'escalfor de les cases, però que, alhora, patien d'una molt pobra ventilació, que, unit a la seva proximitat al mercat del Born, feia que hi hagués molta acumulació d'escombraries que atreia les mosques, fet que motivà que se'l comencés a anomenar d'aquesta manera, i ja l'any 1441 apareixia el nomenclàtor de la ciutat amb aquest nom. Sense sortir de Ciutat Vella, trobem dos dels carrers amb els noms més antics de Barcelona. El carrer de Rauric, de l'any 1340, i la plaça Nova, de l'any 1358, també dita plaça de la Catedral. Amb les restes de l'aqüeducte romà que duia l'aigua a la ciutat i la porta d'entrada a l'antiga Barsino. Estic a la ronda de Sant Antoni i entrant al Raval trobem 3 carrers amb un protagonisme curiós. Es construïren tots 3 l'any 1848. Tenen el nom dels 3 gossos que cuidaven els horts de la zona. El carrer del Tigre, el carrer del Lleó i el carrer de la Paloma. Amb l'antiga sala de bany que, curiosament, està al carrer del Tigre. Al començament del passeig de Sant Joan, a tocar de l'Arc del Triomf, trobem el carrer d'Alí Bei. Que correspon a Domènec Badia i Lablic, nascut a Barcelona l'any 1767, que fou funcionari del rei Carles IV des dels 14 anys i sembla ser que també fou espia. D'esperit aventurer, volia anar a la Meca, lloc prohibit als no musulmans. Va estudiar àrab i comprar-se vestimentes adients per a passar camuflat entre els fidels musulmans i es va autobatejar com Ali Bey, però també era conegut com Ali Bey ben Uthman al-Abbasi. Es té constància que arribà a la Meca i va escriure les seves aventures en un diari, del qual s'han fet publicacions que van contribuir a fer créixer l'interès per la cultura islàmica. A tocar de la Sagrada Família trobem el passatge de Clip, nom que rep pels carrers que envolten l'illa de cases on es troba, el carrer Còrsega, el carrer Lepant
el carrer Indústria i el carrer Padilla, que, com la majoria de passatges, és accessible tan sols a residents. A l'antic Guinardó hi havia un dels masos més antics de la zona i quan ho van urbanitzar van oblidar de posar-li nom. D'aquí el nom actual d'aquest carrer, el carrer de l'Oblit. Al barri de les Corts trobem el carrer de Can Bruixa, que té l'origen a una masia de 1764, al segle XVIII, propietat de la família Piera, una de les més benestants de les Corts, que es dedicaven al transport de mercaderies a la resta d'Espanya. En Gerard Piera i Piera fou l'alcalde de les Corts abans que s'unís a Barcelona. Respecte de l'origen del nom d'aquesta masia, hi ha dues teories. L'una diu que sembla ser que es va construir a un terreny on abans s'hi havien cremat bruixes i que per les nits se sentien els clams i les veus d'elles. I la segona teoria diu que sembla ser que aquesta família tenia el do de curar els animals i compraven animals vells, ferits o malalts i els curaven i després els revenien a un preu molt superior al que els havia costat. I com que en aquella època no es tenien tants coneixements, es creia que era qüestió de bruixeria. Ja hi som. Hem arribat al carrer de Ja hi som. Ja cap als afores de la ciutat, des del peu de funicular fins a la part superior de Vallvidrera, el camí fa una forta pujada i quan la gent arribava al capdamunt exclamava «Ja hi som». Aquest és el nom del carrer on estem ara, el carrer de Ja hi som. I de la mateixa manera que hem arribat al carrer de Ja hi som, donem per acabat aquest vídeo dels carrers singulars de Barcelona.